Bona tarda, senyors i senyors. Són les 3 i 6 minuts tocats de la tarda d'aquest dimecres 18 de desembre del 2013. Doncs queda clar que això del diàleg s'ha de fruir a estonetes i en dosis petites, com les coses bones de la vida, eh? I potser fer-ho sense la pressió dels focus, que diuen que això si es fa d'amagat va millor, això del diàleg, i amb els pressupostos actius i en alça. La realitat d'avui dimecres 18 de desembre, a aquesta hora de la tarda, és ben bé una altra, perquè ara mateix els pressupostos de la Generalitat queden prorrogats mentre el Consell de Garanties Estatutàries no acabi de resoldre el recurs que han presentat els populars catalans. El PP català impugna aquests pressupostos perquè contenen justament una partida destinada a preparar la consulta sobre la independència de Catalunya i fer-la el 9 de novembre, la pregunta. Per tant, aquesta pròrroga afegirà una distorsió no prevista als comptes del conseller Mas-Colell. De fet, el conseller creu que es deixaran de recaptar més de 5 milions d'euros, que són els que ha provocat la queixa popular, aquesta era la partida, i dificultaran de pas l'assumpció de l'objectiu de dèficit que marca el propi govern del Partit Popular, en aquest cas a Madrid. Ja veurem quina cara i quina actitud es troba aquesta tarda el conseller a Madrid, perquè avui hi ha reunió del Consell de Política Fiscal i Financera i potser assistirem allò d'una de freda i una de calenta, no com una dutxa escocesa, però gairebé. La freda, la pròrroga dels pressupostos, la calenta, la sessió íntegra, ja veurem, potser de l'impost de successions. Potser hi haurà diàleg entre Rajoy i Mas, a la llarga, però no ara mateix. I a més, sobre què haurien de parlar els dos presidents? Rajoy, ho ha dit aquest matí al Congrés dels Diputats, no vol parlar d'autodeterminació perquè no hi ha cap Constitució del món que reculli aquest principi. No vol sentir res que faci referència a aquesta consulta del 9 de novembre. I per si no en tenim prou amb aquest xoc entre legalitats i legitimitats, a la sessió del control del Parlament el que s'ha posat en qüestió és l'estira i arronsa sobre la legitimitat democràtica o del Congrés dels Diputats o del Parlament. Quina pesa més de totes dues? Per acabar d'adobar les bases d'aquest diàleg, per quan arribi el diàleg Mas-Rajoy, sempre hi tenim a punt el ministre García Margallo, que se sent molt acompanyat internacionalment parlant, ha dit, en el rebuig a la consulta. Diu que Espanya no vetaria d'entrada l'entrada d'Escòcia a la Unió Europea si Londres l'acceptés. El que diem, diàleg estonetes com les coses bones.